Vicenç Serra. Pujarà Vicenç Serra. Pujarà cap aquí. Vamos, els altres no s'apretaran que ha de venir aquí amb el mono, eh? Molt bé, Vicenç. Molt bé. Un moment, tornem els altres. L'altre pilot dels grocs que anirà darrere de Vicenç Serra és el pilot que ve de l'enduro, que ha fet totes les especialitats possibles amb un equiparament motor i gasolina, Marc Pérez! Pilot Beca, que està en Beca, és l'últim acre, és com un català, això. Molt bé, darrere el Marc seguirà un altre pilot, també recuperat de fora d'aquí, però ja és com si fos aquí de tota la vida, en Josep Pepete! Pilot Grossa, estrena Ossa fa 4 dies. Tingueu paciència, bon nano. Darrere ell, i no per ser menys important, un altre pilot que també fa anys que se'ns arrossega per aquí, per aquestes terres, nascut aquí, també pilot Montesa, l'alcalde Joan Serra! Assenya per veure-la. I per últim, i no per ser menys important, un pilot que era d'aquesta lluita, no hi viu, però és el sigut i té l'essència d'aquí i ha sigut pilot des de fa molts i molts anys, el Carlitos Alto, el pilot Montesa! Molt bé, presentats, ja no sé si eren els blaus, no? Doncs allà vam presentar els blaus, però l'únic que agafant el motor i surt, els altres són de la Rossa! Pilot Cerco! En segona posició per Noí, la família, seguida, el que va guanyar l'any passat, el que ens és el trieu, el que és un fotògraf, Ramon Gassó! Pilot Montesa! En tercera posició, també una més important, també ve de Cal Rei, allà van sortir, surten bons pilots, Roger Costa! Molt bé, provinent dels Pinyerets, amb desgast des que va néixer, ell insisteix en ser reparador i a més pilot, el pilot Albert Jorba! I procedent d'allà prop de Caltanegràs, un noi jove amb moltes ganes, però òbviament surt molt poc, li agrada més la farra que la moto, Dani Polo! Pilot Pepa. I per últim, un senyor que corre amb el que en deixen perquè no té la seva moto, Joel Jorba! Gràcies! El salt de la muntanya blava, Toni Guixà! I ara em deixo dir. Acabar les presentacions que heu marcat. Comença Vicenç. Molt bé, molt fi. Molt bé, Vicenç Serra, amunt 3, acaba la primera zona. I surt Malibes. El banc 1-0. Molt bé la baixada, Joan. Ara la mitja volta. Joan. Això 4 temps costa, girar-ho de... Molt bé, la molt bé. Assegura bé el peu. I puja. Molt bé, 2. Aguanta aquest Joan, aguanta'l. I ara ja sortirà. Molt bé. Fota-li de cop. Aguanta el peu, home, aguanta'l. Vinga, Josep, tranquil. Els nervis. Molt bé. Baixa bé.
Sí, sí. A dos, Carles, a segon. Molt bé, Carles, molt bé. Aguanta un peu. El Moro sortirà. Ara tenim l'Andreu Codina, que li està explicant com ho ha de fer. Pilot ja veterano. Atenció, Marc Vives surt seguint. Molt bé. I el Moro surt ràpidament de la zona. 10, 2, aguanta aquest. Aguanta'l. Molt bé, Carles. Molt bé, fa la baixada. Vol fer la curva, no se t'escapi un pel tonto. I arriba a la plataforma. Tornant un pedrot. Aguanta el peu, Vicenç. Aguanta'l. Aguantant el peu, Vicenç, molt bé. Ara seguim, Vicenç. Ara surt, perfecte. Molt bé, Vicenç. No t'ho pensis! No veus? Ostres! Que ho borres amb el Photoshop. Aguanta'l. Ara, seguit. I perfecte. Surt amunt. Molt bé. Allà, volta Maria i avall, Joan. El tens bé. Perfecte, molt bé, Joan, acaba el Moro. Comença molt bé, Vicenç, va seguir, Vicenç, aguanta. Gira de darrere, bé, Vicenç, bé. Col·loca-te-la bé. La moto també. Vale, ojo la davant, Vale, bé. Una mica més i es baix, perfecte. Si això ho fots, tio, sobre és l'hòstia. Molt bé, Vicenç. Bé, aguanta, amunt. Hòstia, ojo aquest nano que s'emporta automàtics, Carles, tranquil. Va 1, va 2. Aguanta aquest, Carles, no facis més. Mou-la de darrere, Carles, abans de baixar. Bé, Carles, bé. A la mitja volta. I avall. Perfecte, Carles Pujol. Molt bé, Josep. Molt bé, va 0. I acaba 0, Josep Maria Petete. Són els nervis. Bé, Marc, bé. Aguantant el motor. Molt bé, ojo. Aguanta aquí. Molt bé. Vale, va que és llarg, Vale, bé. I ara ja aguanta aquest, ja surt seguit. Una mitja volta. Me cago en blau, estic, hòstia. Bé. Bé, perfecte, va. Molt bé, a la mitja volta. Baixa bé les rampes. Molt bé, ho salvem amunt. Podem ja passar els pneumàtics seguits, ja no pujaria rampa. I ens dau complir les gols per dalt. Ja Ramon l'aguanta molt bé. Suada, pujada.
molt per darrere, bé, encara bé. I ara ja li queda l'últim. Ja l'últim, encara molt. Atenció, ojo, que això és compromès, si està difícil que la roda de l'últim de la màquina. Molt bé, Marc, seguint, aguanta-lo, Marc, molt bé, molt bo. Ha posat molt sobrat, també. Una avançada, el camp del bot del seu germà, ha de buscar el canto. Prima. Larga seguido, Tragedia. Tens moto per fer-ho. Va, molt bé. La preparació del pilot és important. Els fills dels campions del món. Avui dia sembla que tinc aquí. Però ara tinc dos fills bé. La capital perfecta. A l'atenció d'una comunicació, la baixada cega. És com els sacacotxos dels Estats Units. Ara té els canvis per col·locar la boca de la producció idònia. Ara poder afrontar l'obstacle. El primer segon. Això és un problema. Ara que l'he instal·lat de davant. De moment la té. El dos està engenyant el pilot. Home! Un plaç del prejurat. Sí, les cartes hi creixen, encara no implica no sé qui com. Roger, aguanta la bola, bé. Bona, Roger, el que és complicat. Perquè si ara feu el contrari... Aguanta-lo. Molt bé, Roger. I seguim. Comença Marc, molt bé, l'entrada. Molt bé. Una mica més suau, perfecte. Arriba bé per girar. Cap allà, no! Ara, exacte, no vegis el Marc. Cap a l'altre costat. Encara bé la pujada. On està? Bé. Molt bé, Marc. Ara sí surt Espartero des del barret. La zona que està fent Marc Costa a la 0. Molt bé el Xilo. Aguanta-la bé. Molt bé, Marc. Aguanta-la bé. No s'acaba amb un 0, tio? I el 0, també el 0. El 0. Marc Costa. 0 a la zona número 2. Molt bé Toni Guixà, que fa un peu per assegurar l'encara. Bé, hòstia. Carai, volia dir. Bueno, no passa res. Tornem-hi.
tothom, eh? Jo només ho dic. Jo, és l'únic que jo hauria marcat els ocells, eh? Molt bé, Toni, la mitja volta. Toni, com t'espera ningú, hòstia. Molt bé, molt bé. I ara ja la sortida. Tranquil. Fes una bona sortida. Si és com l'entrada, parteu-se. Bé, molt bé. Perfecte, Toni Issa. Perfecte, Toni Issa. Ara és el... Ha caigut al mig. Aguanta-lo. Molt bé, Ramon. Encara bé. Ramon. A la mitja llibre. Ara la mitja volta, bé, Ramon, molt bé. La baixada aguantant-lo. Perfecte, Ramon. Fent aquí vídeos. Bé, Ramon. Molt bé, sortida bé. Molt bé, Ramon, a la mono. Ha salvat aquesta zona. Molt bé, molt bé, molt bé. Perfecte, Dani Padró. Una bona entrada. Ara col·locant-se-la molt bé per poder pujar. Aguanta bé tu. Bé. Hòstia, ha vingut? Ben mal? Vale, no passa res, Dani, no passa res, home. Molt bé, Dani. Hòstia, Albert, t'ha fet mal? Acaba-la! Aguanta'l, Acaba-la! Albert. Molt bé, Albert, continua, home, continua. Sense conseqüències. Bé, Albert, bé. Ara la cullo dir. Salvat. Ara la cullo dir. Era fàcil, I la moto en una situació complicada. Tio, fort, tio. Ara. Ara toca el giro aquí dalt. Ja el fa com a via directa. I ve la baixada i una de les parts més complicades de la zona que és sortir pels New Jersey. Gireu aquí algú per agafar-la, per agafar-lo. Sí, però pot ser que es quedi. Ara pot anar cansat, de l'hòstia i tot. I ara ja està collint. Aquest tipus de pèl que realitzem aquí no és la nostra especialitat, val a dir-ho. El nostre és agafar al matí, fer una bona tirada, anar a esmorzar i tornar cap a casa. Això no vol dir que el que fem no sigui difícil. Però en general realitzar aquesta zona necessita una mica més de tècnica. Baixa per aquí, Albert, ja està, baixa per aquí, home. Bé, al final ha sortit de la zona, realitzem acabar-la. Bé, Pol Albert, molt bé. Please don't cry. I've never done this before. Drove over a million miles. Back when you were mine. Crec que ho farà allò més bé. Ara d'assegurar el... Ara no s'assegura. Atenció a la sortida. Continua, molt bé. Joel Jove. A 0. A 0. Bé, Marc.
la sortida. Molt bé, aguanta que tu. Aguanta'l. Repeteixo que la sortida és, si més no, espectacular. Sembla una tonteria, però és complicat. Aquí el Marc. La senyora de l'arròs, cuidado perquè hi vindrà la moto a sobre, Molt bé, Marc. Ja esteu, ara ja li fots directe. Ja esteu. Si ho fas seràs l'únic. Vale, ara sí, va. Ja ho tens, això. Molt bé, Marc, Costa acaba la zona amunt. Amunt, 2. Molt bé. Molt bé, Marc Costa. Sí. Bé, Ramon. A 0. Molt bé. Hòstia, Ramon, se'ns ha quedat la moto. Tranquil, sé de què parles. Tranquil, no passa res. Continua. Bé, pujada. Bé, Ramon, ara encarant la sortida perfecta, Ramon Gasol. Tranquil. Bé, aguantant el 2. Tranquil. Encara la sortida. No és tan fàcil sortir directe, Ui, la roda darrere. Molt bé, Roger. Us deia que era complicat i us és sent, encara que sembla que surti molt fàcilment. És complicat. Toni Guixà, amb llum de leds, va el tio. Molt bé, Toni. A la mitja volta. Bé, Ramó. Bé. Bé, Toni, bé. Aguantant aquí tu. Perfecte. Molt bé. No paris. I ara ja va el 3. Bé, molt bé, Toni. Ara Albert Jorba. Ja és tu, Tranquil, Albert. Vinga, Albert. Tranquil, aquí, cop de gas, cop de cul. Molt bé, a la mitja volta. Molt bé, aguantant aquí tu. Va, necessitat. Perfecte, Albert, molt bé. Ara és el torn del Dani. Aquest giro és fàcil pels que giren a la dreta, però pels que giren a l'esquerra és més complicat. Tots tenim un costat bo, dreta, esquerra, nyaca al mig. Depèn. Ara està a punt d'encarar el següent obstacle, amb èxit, deixant a un peu. Va, 2. I la part que sembla fàcil, però per mi és molt complicada, és encarar el New Jersey i sortir sense caure. Ha assegurat ja el Varius, només li resta sortir amb suavitat i saltar el New Jersey. La dificultat d'aquesta zona dels pneumàtics és que quan pugem el primer pneumàtic gros ens mou molt i això fa que desequilibris de seguida. Ara ficat amb el Dani li agrada ficar-la a dins del pneumàtic. Ara la tindria bé. Ja t'ho dic jo, Dani, que ara la tens bé. I tan sols li resta la sortida. Mirar de no picar fort amb la roda de darrere, que no reboti i surti pel costat. Correcte. És un espectacle en si mateix. Aquí el teniu. Molt bé. Llàstima d'aquest peu, però la tècnica que demostra és més depurada que la resta dels pilots. L'estic posant nerviós, dient-li que és un puto crac, però no falla. Ara hauria d'assegurar aquest peu. Llàstima. I fins aquí.
Tio puta, són molta gent, cabrons. I qui vol que fem la zona de les rampes? Està clar, la zona de les rampes, s'ha acabat. Vicenç. Mitja volta. 0, molt bé. Molt bé, la mitja volta. Altre groc. Perfecte, llàstima, aguanta, Vicenç. Aguanta com sigui. Molt bé, Cisterna. Perfecte, Vicenç, perfecte, deixa't anar. Deixa't anar, perfecte. A la mitja volta. I perfecte, Vicenç Serrano. Molt bé, Vicenç. All I wanna know. Ostres, ben superat. Res que no es pugui solucionar ningú. Albert, Aquest peu aguantant. pots sortir d'aquí, tio? Mira cap allà. Aguanta aquest peu, aguanta el Carles, s'intenta passar a seguir. Albert. Deixa estar la pilota. Fica't a la sota. Vinga, Carles, gesteu. Molt bé, seguit, molt bé, Carles, molt bé, mitja volta, Jesús. Perfecte, Carles, que acaba de veure si la col·lecció es 2014. Molt bé, Carles. Ara és el torn de Josep Maria Pepete. Vinga, Pepete. Molt bé. La mitja volta. Animat pel seu carril de confiança. Molt bé, a la baixada. Va, 0, Pepete. Vinga, que seria el primer 0, Pepete. Ànims. Aguanta. Aprofita aquest llarg. No pots ho tenir, això. A la sortida de la mitja volta. I acaba la seva actuació, Josep Pepete. Ben, Joan, de talla qualitat a l'entrada. Mitja volta. A 0. El minut encara no surt. Molt bé, Joan. Molt bé, la fa saltar bé, Joan, aguanta que tu. Molt bé. Molt bé, Joan. Seguit, perfecte. Aguanta cap a la sortida. I també acaba la seva actuació ara mateix, Joan Serra. A la casa italiana. Molt bé. Recordem que Fernández és la mateixa foto. Molt bé, Martínez. A la mitja volta, obre fort. És un tio que pot passar el moment tranquil·lament. Molt bé. No vais enrere endavant. Ara. Molt bé, senyor, que prenc de tot. Gràcies a la Mari. Vinga, que ja estàs fora. Ja hi tens un peu al coll que diuen. I molt bé, mal. Atenció, oblidar Albert. Albert, puja la rampa. Recordem, esclaus, un altre recorregut, un pel·lícula de certificat. Puja Albert, molt bé, a la mitja volta. Molt bé. A la mitja volta, encara pneumàtics. A 0, molt bé, Albert. Molt bé. Perfecte, el xut obert, perfecte. Ara ja sortida. Engalta-li fort. Molt bé, aguanta-la. Corre, des d'aquí. Des d'aquí. Perfecte. Aguanta-la. I ja deixa aquí com estan. Ve a la rampa, a la mitja volta. Animat per un direcció de la de sector, que sempre en relació amb la concorre. Bé, Toni, a la mitja volta. Veurem que sector, té un fitxatge nou del centre. Vinga, Toni, que el temps d'això, seguint, encara. Entra molt bé la mitja volta. Encara
Bé la baixada. Mitja volta. Bé Ramon. Bé. Ara ja ni encara no mati. Molt bé, Ramon, bé. Aquella incertesa es fa quan se'ns creuen els camins, però jo mai, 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 mai seré feliç com ho he estat aquesta nit. Ha vingut i desinteressadament ens ha filmat i ha perdut el temps aquí, veient lo malament que ho fèiem i després s'ho ha penjat a l'ITUB. M'agradaria donar un aplaudiment pel Ramon i el Maurici, perquè ara ha fet les coses amb temps de Nadal i de veure diferent el seu temps, hauria d'haver estat com a plegats aquí al seu.